182 nens caminant en aquell fred horrorós, horrorós. 182 nens valents i solidaris que van demostrar ser unes personetes exemplars en aquell Pirineu inhòspit que ens va tocar creuar. Van trigar 4 llargs i fatigosos dies. El pitjor eren les nits. Ens posàvem tots junts i patia molt. No volia que se m'emmogués cap ni un. I si endavant-nos n'hi havia un que no es movia? Sort de les mantes, sort de les mantes dels suïssos i de les que ens van donar l'exèrcit. El segon, la Maria. Bona tarda. Jo per la mateixa causa li vaig dir i em va mirar fent sí amb el cap. No sé si. Lluito per la mateixa causa, li vaig dir, i em va mirar fent així amb el cap. Va fer un pas enrere i em va deixar entrar a casa seva. Hi havia dues dones i que no em van ni saludar. Va tornar amb un sac, el va obrir i em va treure una metralladora. No m'havia vist mai cap, de tan a prop i una esgarrifança em va recórrer tot el cos. La tenia desmuntada. La va muntar i desmuntar en un moment. Jo vagava i aquelles dones feien com si m'estigués ensenyant una tela. Com que la metralleta no cabia en el cistell, em va donar una maleta. Tornava a casa amb la bicicleta, amb la maleta i un catacric cataproc que delatava l'arma. Vaig pensar que el més difícil havia estat aconseguir, la primera. Vaig pensar que el més difícil havia estat aconseguir la primera, però que aquesta era ens obriria a portes. Vaig tornar plenament conscient que en un país que no era el meu m'hi jugava la pell i que com tants altres i com tantíssims altres ho feia amb molt naturalitat. Sovint portava missatges al cistell o al cova. Al de sota, patates. Al damunt, 4 pastanagues o enciams o bledes. I sempre en un parell de porros que sortien per fora. Gràcies. Tenia un comentari? A veure. El primer fragment és de quan marxen cap a l'exili amb aquests nens. A mi també em va resonar si saber que la Neus, amb 21 anys, va ser cap sanitària d'una colònia de nens, a més amb les dificultats que va tenir ella per estudiar infermeria, i amagava la bicicleta al bosc. Arribava salvat a peu, agafava l'autobús a la plaça, feia el trajecte de nit fins a Briba, dormia i no dormia. Davant del teatre de Briba em trobava amb l'enllaç, ens besàvem, ens agafàvem de la mà, entràvem en un restaurant del davant, em traia el mocador del cap, anava per fi al lavabo, feia un pipí llarg, m'arreglava els cabells, a la taula ens agafava una mà. Li donava el meu paper recargolat. Agafava el seu paper encara més recargolat. Dinàvem al costat de nazis. Parlàvem del piset que llogaríem un dia o altre. Em posava la jaqueta i el mocador al cap. Tornava amb bus, a peu, amb bicicleta, amb barca. L'Albert em recollia els seus braços. M'hi arreuria. La Paulina, un jorn que podíem posar amb ella, a casa escalfava un molt caldo. A l'estable hi havia maquis que preparaven explosius per fer saltar el nus ferroviari de Briga. Els anava a veure, prenia amb el caldo i dormia com un soc. O sigui, no és que va col·laborar amb la resistència. Bona tarda. L'entrada al camp extermini de Ravenbus la veig com una vessada, una larga vessada molt fosca. Una foscor il·luminada pel potentíssim reflector de les torres de vigilància. Una pudor intensa i terrible, m'ofega. Acelera el cor i respiro amb dificultat. Una gran unió de cos fa l'arribada encara més sinistra. L'escena és espectral. Camino encorbada com una pobra dona vella. La terra és ben negra i brillant. Em fa
fa la impressió que està semblant d'unes espurnes de llum. Em costa endevinar que els punts de llum negres són els reflets del gel il·luminat. A ser colcat, ho vull veure tot bé. El cel és de plom. L'escena és tan esgarrifosa que queda a costa pensar, però sóc plenament conscient que deixo el món i entro en un altre món, jo. Un món, un jo que no és el món que és per ensamblar a l'infern, però tampoc no és l'infern. Em pregunto què en sabia Dan de l'infern. L'únic ser és que no és el món. Gràcies. Eduard? Cada hora de la primera setmana que la facilitem cada de primer xumet. Em pregunto, quant temps em queda per morir? Aquests primers dies les morts s'exuceixen les unes a les altres. En una setmana veig morir 8 companyes. Suportes el dia com pots. Uns passos cap aquí, uns passos cap allà. Ara asseguda a terra, ara estirada sota la taula del menjador. Ara vigileu, que venen. Ara aviat deuran portar el menjar. Quan t'adones, algú crida i és que hi ha una dona morta. Una companya li tanca els ulls. I si els té tancats, només la pentina, una mica. I amb els dits, la pentina una mica amb el dit. Li diem quatre coses amb el cor. Després es comunica a la capa, de torn, i veiem que s'enduen el seu cos com qui arrossega una flassada i sabrem que després serà un fum i cendres. En què ens morirem? En què ens morirem aviat? Pregunto amb una mica d'esperança a les companyes. Gràcies. Juan Carlos. Al camp hi ha els dies durs i els duríssims. Poden ser duríssims perquè tens una llaga al peu que et fa molt mal, o perquè no suportes la descomposició, o perquè aquell dia la set et semblava més terrible que els altres dies, o perquè una amiga sembla més desesperada del que estem totes desesperades cada dia. Però també pot ser perquè arrosseguis la fam, la set, el fred, la son i el cansament habituals, però sigui l'aniversari del teu pare o l'aniversari de les teves noces, o de la teva filla, o del que sigui. I aleshores, sense cap altre remei, t'enfrontes a un dia duríssim. Dia de Nadal. Serà un dia dels duríssims per la carga sentimental que suposa. Però no hem d'anar a treballar i l'esperança ens diu que pot ser un dia de treva. Quan sortim, al recompte, se'ns para el cor. A la plaça hi han posat una vet i no ens fa cap gràcia. Quan la Blukova ens explica al camp dels homes han penjat un presoner a la vet, queda esborrada qualsevol possibilitat de passar el dia mínimament bé, ens ho s'ha deixat claríssim. Gràcies. Tota la part del camp és duríssima. Un dels partisans, el comandant afusellat. Ho anem a anar a veure. Era el tercer que teníem i va ser el més terrible de tots tres. L'ha mort a 50 metres del camp. Algunes hi anem arrossegant els peus. El sap que persisteix, però les dones ens podem sostenir les unes a les altres. Podem decidir el ritme de les nostres passes. Ben juntes. Cada moviment és un regal. Tot està lent.
Tot és tan estrany i tan difús, estem vivint el somni. No trec els ulls del cadàver, esperant que senti alguna cosa, però res, ni alegria, ni satisfacció, ni ràbia, ni odi, ni fàstic. Tinc el cor sec, buit, mort, i me'n vaig al camp de grades altres, hem de tornar al món. Vaguejarem pel camp, sense rumb fix. Caminem perdudes com si busquéssim el camí per tornar al món. Ja som ànimes en pena, però no cal obrir gaire per saber què és el que realment semblem. Duem l'amor a sobre, o a dins, el dolor i la gàbia. Caminem malament, les cames són prou feines on sostenen. De totes les emocions que sento, la més intensament és la buidor. Em sento buida i esvaïda. Esvaïda i aturdida, completament defallida. I paro atenció i torno a sentir les campanes. I giro sobre meu. Faig tota la volta mirant el camp, mirant les dones que caminen lliures, però perdudes, i els partisans, i els barracons, i el filat espinós, i el cel i la terra. I vull impregnar-me del so de la llibertat com si es tractés d'un olor. Vull aturar el temps. Vull que el so de la victòria ompli el meu cor, el meu buit. Vull cridar. Em deixo caure de la genolls a terra. Gràcies. Bona tarda. Vaig ensabonar i esbandir el vestit de deportada amb totes les meves forces. Vaig fregar com no havia fregat mai. Vaig recordar com n'era de fantàstic compartir bugada als guialets amb les amigues i com de terrible va ser rentar roba ensangonada a la presó. Vaig fregar en silenci. Vaig fregar en silenci fins que em va semblar que jo no aclaria res. Vaig esbandir no sé quantes vegades i em vaig sentir una dona desesperada. La mare tenia estesa una bugada blanca i vaig penjar el meu vestit de deportada al costat i després vaig seure a contemplar com s'assecava. El cel era clar, al terrat hi havia plantes ben cuidades en testos descolorits. Les bugades de roba blanca en un entorn rural són sempre una imatge de pau i bonança, i el meu vestit deia massa coses. No va quedar del tot net, però ja m'ho podia pensar. Un cop eixut, el vaig tornar a guardar a l'armari i vaig feinejar per casa. Vaig sortir de la consulta del metge que portava. Vaig tancar la porta de baix i em vaig quedar aturada observant la gent que passava pel carrer, els joves, els vells i les dones, sobretot les dones. Ni en somnis havia pensat que podria ser mare. Duia la mort a dins. Sabia que ser una supervivent era un privilegi i mai no havia plorat perquè m'havia robat el dret a ser mare. No podia queixar-me perquè era viva i perquè ho devia a les mortes. Vaig seure i vaig començar a viure com si m'hagués tornat boja. Vaig viure d'alegria de neguit i el Félix reia sense saber encara de què. Diu el metge que esperem una criatura, però què dius? El que sents? Però si això no és possible, això és un impossible que s'ha fet realitat, vaig dir-li sense poder contenir l'emoció. L'hòstia, això és l'hòstia, embarassada, fer jo embarassada, encara bon que t'ha fet casa i anar a cal metge. De genolls sobre la terra, ens vam abraçar molt fort. Primer vaig tancar els ulls i després vaig obrir-los. Érem sota una fina capa d'un cercle d'estrelles. Crec que podríem aplaudir ara ja per tot. Sí.